Xifres positives, estem consolidats com a primer hub de startups en tot el sud d'Europa. Comptem ja amb 1.500 d'aquestes empreses. Volem arribar l'any 2030 a tenir-ne 4.000. També ens hem posat la xifra de tenir doncs, 15 els anomenats unicorns, a més facturació. I dels programes i les actuacions que ja estem fent, jo ressaltaria incrementar aquesta presència internacional a Estats Units, en aquest cas a Austin, Texas, sense deixar d'interactuar amb la resta que ja estem fent. Els deia abans, la part d'Àsia, Israel, el nord d'Europa, evidentment, doncs també molt i molt importants. Seguim també fomentant, i aquí focalitzarem més el creixement de startups verticals, és a dir, sectorials,